La conferència ha sigut una reconstrucció del que ha sigut la història de les dones treballadores en el món de la indústria agroalimentària i especialment en el món de les olives farcides, i un poc reconstruir la història d'una indústria quasi centenària i l'important paper de les dones dins d'aquesta indústria. Sobretot perquè veníem d'una industrialització molt complicada, d'una Espanya que eixia d'una guerra civil i en què el paper de la mà d'obra era molt important. Sobretot en aquesta indústria absorbia moltíssima mà d'obra, per exemple, sols en una fàbrica absorbia quasi 300 dones que estaven treballant i en la que hi havia una baixa mecanització. Sobretot també, a part d'aquesta absorció que hi havia de mà d'obra, era molt important el fet que en una ciutat que no hi havia olives ni hi havia anxoves, que arribaren a existir fins a 7 empreses importants que no sols distribuïen per tot l'estat, sinó inclús exportaven. Era una de les grans indústries que teníem en Alcoi, i també és un model dels emprenedors, dels empresaris que sense tindre recursos en el seu propi territori eren capaços de tindre una idea i exportar-la a tot el món. Sobretot en el canvi de producció. Antigament eren indústries que necessitaven moltíssima mà d'obra, sobretot mà d'obra poc qualificada, en uns salaris molt baixos, i això sí que ha canviat molt perquè ara, per exemple, hi ha una mecanització molt gran i les persones que treballen tenen una especialitat i una preparació també molt diferent. Ha canviat sobretot això perquè és una treballadora molt més preparada, en unes millors condicions laborals, perquè en aquells moments hi havia molts accidents, era una indústria que exigia molt d'esforç humà, i avui en dia les condicions han canviat. Hi ha una seguretat social, hi ha moltíssimes condicions, hi ha una seguretat en el treball que abans no existia, i la veritat és que la situació ha canviat moltíssim, i la part contrària és que aquesta mecanització també ha destruït molts llocs de treball, i on abans havien de treballar 300 dones, avui potser en 15 o 20 dones tenen suficient. Era molt dura per les condicions, pels horaris. Hi havia dues parts, una part que eren les dones que treballaven a estall, és a dir, tenien que fer una producció, també depenien de la seva capacitat de treball. Els que tenien moltíssima capacitat de treball, diguem que produïen més, i hi havia un altre sector que sí que anava a un jornal fix i a uns horaris que eren 15 hores diàries de faena. I en el cas de les dones això era més complicat perquè quan tornaven a casa encara es quedava a la casa per fer, per arreglar, i si eren fadrines també tenien que ajudar en casa dels pares, que era una època molt complicada, i sobretot això ara cal destacar el valor d'aquestes dones, que sense elles segurament l'espenta que va tindre la indústria alcoiana en aquests anys 50 i 60 no se la podrien creure.